25 anys d'experiència en el sector. La teva botiga online d'electrodomèstics. Electropremium.com. El col·lectiu cultural Dilluns d'Arts al Forn va dedicar este 6 de gener amb motiu de la Diada de Reis l'espectacle virtual Som molt grans a tots els centres residencials de les Terres de l'Ebre. El muntatge, que tenia el suport dels serveis territorials de treball, afers socials i famílies i del Departament de Salut, era un conjunt d'actuacions diverses del món cultural i artístic de les Terres de l'Ebre. L'objectiu era entretenir i fer un reconeixement a totes les persones usuàries, professionals i familiars vinculades als centres residencials del territori, tant de gent gran com de persones amb discapacitat o malaltia mental, i també a les del centre de la Degaia. Quina alegria trobar-nos i passar junts un ratet. És igual on estiguem, en un o en un altre indret. Podem veure'ns i sentir-nos gràcies a això d'internet. Moltes abraçades a través de les cançons, dels poemes i dels balls i d'altres actuacions. No mos desdirà este virus de les nostres connexions. Mitjançant un nexe escènic creat pel director teatral Valet Gisbert i presentat per Meritxell Sabater, van desfilar-hi el grup teatral Planer, Jesús Fuster, Jesús Maria Tibau, Joan Rovira, Jota Planera, Cosereta, Juniors, La Tuna Folk, Montse Boldú, Marta Viladric i Manel Miró, Pili Cugat i Carlos Luprian, Los Quicos, Roberto Olivan, Seila Martín, Sílvia Panicello, Vicent Pellicer, entre d'altres. Tots els participants van voler participar-hi solidàriament en este homenatge merescut a persones que estan vivint d'una forma molt especial la pandèmia del coronavirus. Mira'm els ulls, somriu si vols, i així sabré si somrius a mi. Mira'm si pots, molt més endins, només així anirem junts. Dóna'm la mà, caminem junts, omplim de llum un nou destí per contemplar vius horitzons, sentim plegats el brest del temps.